Subté o masculí, sisplau, si no ho heu fet ja, passeu per cambra de requeriment. Efectivament, Alba Capell, del Penedès, campiona de Catalunya. Sortida de la cursa, sortida masculina, darrere aquí els veiem amb un grupet ja estirat. Si són capaços d'identificar a les primeres atletes que van força estirades. Efectivament, Alissa Tiomina, Arlet Erce, segona classificada, la seva companya de club. I la part... Ja tenim aquí el primer classificat de la categoria sub-20 masculí, Lugo Rodríguez, d'un altre atleta del... Un avantatge considerable, victòria còmoda per Lugo. Felicitats, Hugo. No te'n vagis, Hugo, que et faré un parell de preguntes. No te'n... S'acaba de... Vamos, vamos. Vamos, Daniela, va. Pásala, María, cuidado. Venga, María, pásala. Dani, tira lateral. Ponemos adelante, no atrás, tírale. Venga, Daniela, va. Que tenim aquí en el set d'arribada, doncs acabarà aconseguint passar dels... Ja tenim aquí el Pau Perales, camí directe cap a l'or, l'atleta de Palafolls. Si no m'equivoco, des de la meva posició diria que és el Gonzalo Turmo, atleta independent.
Muy bien, María, ahí. Perfecto, María, vamos, vamos. Un grup força nombrós en el qual tenim una atleta local, l'Aina Padró, amb el dorsal 334, aquí la veiem a... I called you up, but you weren't there, and I was broken hearted. Hung up the phone and to make the fuss and circling and open the door, and to my surprise, there you were standing. Who needs to go to work to hustle for another dollar? Marta Gutiérrez, Marta. Sortida de la cursa sub-16. No, segur que us sona. José Ríos, atleta olímpic, atleta que encara posseeix el rècord de Catalunya. Bueno, no. Admesa la presència de gossos i altres animals domèstics. Sisplau, si algú ha portat avui el seu gos, no és el lloc avui, però diria que el portés a un altre lloc. El Pere, l'Àxel, el Guillem, l'Amin i un atleta de... El Pere Mas, l'atleta de xafatois, ponent. La tenim aquí el Pere Mas, 15 minuts, 21 segons de cursa en aquests moments. Una victòria força còmoda. Era un dels grans favorits a la victòria i ha confirmat el seu excel·lent moment de forma. Però no te'n vagis molt lluny, que després faré 4 preguntes. Bons canvis encara a la cursa sub-18 femenina. Acabarem un grup supernombrós amb pràctiques pujades de les voltes llargues. Castelló patint novament a un nivell que no és el seu atleta de 800 metres. Claríssima, setena. Que renunciava ella, ara potser sí, de forma definitiva, en un moment que semblava que podia plantar cara a la Marwa El Huya. Veiem aquí la Emma Tagui, campiona de Catalunya, 22 minuts. Sortida en marxa de la cursa sub-18 masculí. La cursa sub-18 masculí, més nombrosa, un petit accident aquí a la Clávala, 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 clávala. Vale, a que se floje, no lo piense, dale duro y clávala, clávala, clávala.
S'ha Dakar, l'Adam Batllés era lluny, esperem 4 preguntes, igual el fitxem per fer salta llargada, Déu-n'hi-do. Adrián Macías, segon classificat. Masculí. Encara no s'han diferenciat gaire les posicions, queda molta cursa per davant, 3 voltes ja. Masculina, si no m'equivoco, és Aleix Vives del FACBA, que acaba a primera posició. Efectivament, Aleix Vives. Avui serà primer en categoria sub-20 al Campionat de Catalunya. Aleix Vives del FACBA, campió de Catalunya, i sembla ser que finalment Pol Serinyana serà el segon classificat, com a la victòria per Aleix. Aleix no te'n vagis gaire lluny. Tot i que queda moltíssima cursa per davant, gairebé 10 quilòmetres. Veiem aquí el cap de cursa amb 3 atletes, la Blanca Batlle, en primera posició, atleta categoria sub-20, que per tant... Hem passat al Mundial Escolar, va ser setzena, i va ser la subcampiona de Catalunya. Esperarem a veure aquí la segona classificada sub-20, han passat les 3 primeres. La regidora d'Esports, Beatriz Delgado, que acaba d'efectuar la sortida a la cursa. Ja ha passat Cros de Granollers, mentre que Clara Raceras debuta en categoria sub-23 després de... Mentre que Mireia Guarner, Laura Rodríguez i Obae Aupir, Cristina... Beatriz. Aquest campionat de Catalunya de cross. Seguida, a certa distància, de l'atleta de Manresa, Mireia Guarner. Doae, no te'n vagis molt lluny, que farem unes preguntes. Molts d'ells amb un gran currículum, anirem repassant a poc després.
Els dos atletes de Viquila en primera posició. Per participar en aquesta cursa. Campió de Catalunya absolut. Segona posició per l'atleta també de Viquila, Abdenassar Ojelfen, que trofe Adam Maijó, abans no l'havíem vist, disculpes Adam. Campió d'Espanya, campió de Catalunya, repeteix, medalla d'or. També després de poder fer les preguntes.